El passat dissabte es va celebrar el 13è concurs de pintura ràpida nocturna que organitza Amics per l'Art del Maresme d'Arenys de Munt. En total hi van participar 27 pintors vinguts d'arreu de Catalunya que es van instal·lar a diversos llocs del poble per representar-los en les seves obres. I podem comptar amb artistes molt bons del territori que, a més de venir d'altres concursos durant aquesta setmana i aquest matí, doncs han volgut venir expressament a la nostra convocatòria. Fa molts anys que hi vinc i he tingut algun premi que altre. Però per què vinc? Vinc perquè és genial pintar de nit. A més ja vinc aquí a sopar, a passar el vespre, i per tant és un... no hi ha la possibilitat a tota Catalunya de pintar de nit, i aquest és l'únic concurs de pintar de nit, i llavors és un plaer això. És diferent, no he pintat mai de nit al carrer, nosaltres generalment no, jo generalment surto de dia, amb la llum de dia, però de nit mai. I quan veníem per aparcar, he passat per aquest carrer i el primer que he vist és aquesta cantonada que m'ha cridat l'atenció del poble, no havia estat mai, i he dit, mira, això m'agradaria pintar-lo. El primer premi ha estat per Albert Jiménez, el segon per Ramon Pujolà, el tercer per Jordi Torrent, el quart per Joan Teuleries, el cinquè per Judit Gangolells, el sisè per Joi Batres i el premi de l'associació l'ha rebut l'associat Benet Coll. Les obres es poden visitar a la sala d'exposicions fins al dia 13 d'agost en els següents horaris: les tardes de divendres, dissabte i diumenge, de 6 a 2:15 i els matins de dissabte i diumenge, d'11 a 2:15.